Els balls tradicionals han encapçalat una de les processons més multitudinàries de les festes d'Almussafes, la processó en honor al seu patró, Sant Bartomeu. Tots i totes vestits de gala per a l'ocasió, amb un ciri i alfàbega per acompanyar a la imatge en processó i així retre-li homenatge. Com una tradició de sempre anar a la processó del dia de la festa, per lo menos i la Santíssima Creu i avui la del patró de Sant Bartomeu. És sempre motiu, per lo menos és que com estem ja sempre m'ha agradat i estem acostumbrats a anar a la processó. Venim així, mos comprem el ciri i l'acompanyem de alfàbega. És unes herbes que ja deu de ser de tradició, perquè així jo conec ja de molts anys. L'Ajuntament col·loca l'alfàbega perquè la gent vagi agarrant-se-la i acompanyant-se-la en el ciri. Jo soc molt creient i és el patró d'Almussafes. El que passa que és el dia 23 de juliol, però el celebren avui. La imatge de Sant Bartomeu, duta pels clavaris, ha estat acompanyada per les autoritats eclesiàstiques i també per la Corporació Municipal, la reina de les festes i la seva cor d'honor. A la cua, la societat musical Lira Almussafense. Un dels dos dies grans de les nostres festes, la processó en honor al nostre patró, Sant Bartomeu, i ja veure com les carrers estan plens de gent, plens de festa. La veritat és que és un goig eixir i veure tantíssima gent. Remuntant-se històricament, estem parlant del patró més antic que té Almussafes, des de la pròpia Reconquista. Res, m'agradaria dir que avui és un acte també multitudinari, molta gent participa, els clavaris han ajudat a portar-te melanda, tenim la presència de les clavarieses, i res, completar esta setmana molt completa amb el dia 16, que és el dia més important, amb la Santíssima Creu. La imatge va entrar al temple parroquial baix un cel il·luminat pels focs d'artifici.